Fa aproximadament 2 anyets, la Universitat d'Oxford va triar la paraula brain rot com a paraula de l'any. Per què? Pues perquè estem ben atontats. En aquest estudi se va analitzar el nivell de tonteria en funció de l'addicció en els llocs, a internet o a xarxes socials. I la sorpresa va ser que els resultats no van sorprendre a ningú. Les persones que fan un ús no responsable de les pantalles són més impulsius, més reactius. I a més, li costa bastant prendre decisions. Però els científics i científiques varen veure una coseta més. La veurem en el següent vídeo, que broma. Varen veure quina diferència hi havia entre consumir vídeos curts, com aquest, i vídeos llargs. I varen veure que els curts creuen una degradació paulatina de la memòria a curt termini. Els llargs no varen crear cap cosa dolenta, així que ja saps, ves en el meu YouTube. Pareix que els curts mos sobresaturen cognitivament i mos impedeixen consolidar la memòria. Massa estímuls i canvis ràpids mos afecten molt més de lo que pensam. Pots emplear aquest vídeo com un senyal per aturar de fer dumb scrolling i anar a fer alguna cosa guapa. Tothom pot recuperar l'equilibri un altre pic. Coneixies el terme brain rot? Te llegesc. Au, una forta ferrada.